Moltes gràcies. Està engegat, sí? Bé, davant de tots aquests projectes que han presentat fins ara, nosaltres som un projecte modest que molta gent també d'aquestes comarques ja el coneix perquè m'han convidat diverses vegades a l'IDAPA. Agrair també avui al Consell Comarcal l'oportunitat de poder venir a explicar el projecte i d'explicar-vos una petita part d'aquesta cooperació que avui veiem amb exemples europeus, però que en el nostre cas és una cooperació nacional entre 3 comarques, a la que també evidentment hi ha el turisme i la mobilitat. Nosaltres estem situats a la província de Girona, com sabeu, estem en el nord de la província de Girona i som 3 comarques, el Ripollès, la Garrotxa i l'Alt Empordà. El Ripollès potser amb més semblances a una comarca com la vostra, la Garrotxa que té la zona volcànica i el parc natural, i la zona de l'Alt Empordà, on també hi tenim 3 parcs naturals i 3 paisatges molt diferents. L'any 2001 va començar aquest projecte en el que des de la Garrotxa es va començar a pensar que s'havia d'intentar desestacionalitzar el turisme i una de les possibilitats era el senderisme. El senderisme però pensat per públics europeus sobretot, no? Llavors va ser a partir del 2004 en el que es va començar la cooperació amb les 2 comarques veïnes i en les que es va començar a endegar aquesta xarxa de senders. Què passava? El que passa a tota Catalunya. Hi havia molts senders marcats, però amb diferents senyalitzacions, alguns senders que no estaven recuperats i que s'estaven perdent, i el que es va intentar va ser posar ordre en tots aquests senders. Llavors el que es va fer va ser recuperar els antics camins que feien servir la gent per anar d'un poble a l'altre. De manera que sobre el territori tenim 2.500 quilòmetres marcats entre les 3 comarques que uneixen els 124 municipis que les formen. La senyalització està basada en el model suís, és una senyalització de color groc, que a dintre de la xarxa, això és important, evidentment hi ha els GRs que existeixen en les nostres comarques, la via verda que existeix, tot això s'ha incorporat a dins la xarxa i el que s'ha intentat ha sigut entrellaçar-ho tot. Quina diferència hi ha entre els itineraris que havíem tingut tota la vida a aquest model de xarxa, aquest model suís? La diferència és que aquí tenim una infraestructura posada sobre el territori, tota connectada, que és com una xarxa de carreteres però que serveix per anar a peu. La idea és que aquesta infraestructura sigui la que serveix per fer productes turístics a mida de cada un. La senyalització vertical és groga, també basada en la idea d'aquest model suís, però que també està en altres llocs d'Europa, i el que marquem són municipis. No marquem elements patrimonials, sinó que el que marquem són municipis. Què ha passat al llarg del temps? Els municipis han tingut interès en densificar aquesta xarxa. Estem parlant d'aquests 2.500 quilòmetres que permeten anar d'un lloc a l'altre i que nosaltres anomenem la xarxa bàsica. Aquesta xarxa bàsica, com veieu, té la punta de color vermell. Però sí que els municipis han començat a tenir interès, i aquest és un creixement que va a poc, però que va sorgint, que és marcar coses més al seu voltant i coses circulars que els hi permetin fer itineraris més curts. Llavors, això d'alguna manera ha ajudat al que us deia, que no hi hagi tanta diversificació de senyalització, i el que es fa és que evidentment aquests itineraris són responsabilitat de cada un dels municipis, i per exemple aquí veieu un exemple de la Vall de Bianya, que té unes rutes que s'anomenen les rutes de la Vall dels Sentits i que aquestes sí que marquen elements patrimonials que hi ha al voltant del seu municipi. Tenim unes cartelleres informatives a cada municipi. En els municipis grans, si hi ha més d'una entrada en el municipi per les diferents camins de la xarxa, hi ha cartelleres a cada entrada de municipi, i això, diguéssim, a nivell de xarxa és el que tenim sobre el territori. Llavors, volia parlar una mica també avui què fem, i tal com us deia, nosaltres quan vam començar a pensar en la xarxa de senders estàvem buscant aquesta desestacionalització. Igual com en aquesta comarca, les dues comarques són comarques que tenen un turisme de proximitat, que li diem un turisme nacional,
però que ens ve en cap de setmanes, ens ve en Setmana Santa, ens ve en moments molt puntuals, i el que estàvem buscant era nou client que vingués en altres èpoques. Llavors, continuem tenint aquest client de proximitat, que nosaltres li diem el públic usuari, que és aquest turista actual, que ve quasi bé normalment pel seu compte i que en la xarxa de senders també li ha de donar una resposta. Però llavors tenim tots aquests agents turístics, tots els operadors turístics que ens han de poder vendre en altres llocs i ajudar-nos a buscar aquest nou client. Per tant, en el moment de pensar en la promoció de la xarxa sempre tenim dos eixos importants, que li diem al públic prescriptor, que són aquests operadors, aquests agents turístics que ens ajuden a vendre al territori, i el públic usuari, al que també hi fem accions directes. Pel que fa als prescriptors, fem moltes tasques de suport a la comercialització. Com sabeu, no us ho he explicat, però de fet som 3 comarques les que estem impulsant aquest projecte, però en realitat són 6 entitats. Són els 3 consells comarcals, que són els encarregats de mantenir els camins, i les 3 entitats de promoció turística de cada una de les comarques. I aquestes entitats de promoció turística no sempre tenen les mateixes característiques, n'hi ha que són publicoprivades i n'hi ha que són públiques. Llavors hem de treballar una mica, nosaltres som l'aposta en senderisme de cada una d'aquestes entitats turístiques, estem dintre del seu pla d'accions de cada una de les comarques, el que fem en senderisme està consensuat per les 3 comarques. Llavors, participem en aquest sentit, al suport de la comercialització, participem a fan trips, block trips i workshops que organitza tant l'Agència Catalana com en el nostre cas, que aquí teniu la Diputació de Lleida, nosaltres tenim a la Diputació de Girona el Patronat de Turisme. Hem creat un portafoli de productes segmentats, en els quals el senderisme no és l'únic motiu per al que venen aquí a viatjar, sinó que segmentem una mica segons gustos dels consumidors. Tenim, per exemple, un producte que proposa allotjar-se en santuaris, tenim un producte de paisatges de tardor, un de paisatges de primavera, coses d'aquest tipus que siguin una mica més el motiu de venir a caminar en aquestes 3 comarques. Hem fet i fem cursos de formació tant per prescriptors. Nosaltres parlem de prescriptors i parlem d'intermediaris. El prescriptor pot ser l'agència de viatges, pot ser el restaurant, pot ser l'hotel, aquell que pot recomanar al client final caminar per la xarxa de senders, i l'intermediari és l'agència de viatges o el tour operador. D'acord? Participem també en formacions de prescriptors i d'intermediaris. Per exemple, hem fet viatges de coneixement, hem agafat empresaris dels nostres territoris, tal com per exemple feien Alpen Pils, i els portem conjuntament a veure iniciatives en altres llocs, o bé fem tallers entre ells, creuats, entre empreses d'activitats i empreses d'allotjament, perquè puguin fer productes que siguin a mida i que utilitzin la xarxa de senders. D'acord? I a més elaborem sempre que ho demanem a través de tota la base de dades que tenim d'agències de viatges i turoperadors, elaborem propostes de producte per tal que ells les puguin vendre. Aquestes són les feines que fem a nivell de suport a la comercialització, i aquí us posaré uns quants exemples d'elements que tenim per promocionar la xarxa al client final. Tenim uns mapes editats conjuntament amb l'editorial Alpina, que estan a la venda en botigues especialitzades, en llibreries, en botigues d'esports, en gasolineres fins i tot, on és un mapa U50.000 de cada una de les comarques, on hi ha tots els camins de la xarxa, i fins i tot hi ha els llocs on hi ha pals verticals d'indicació d'encreuament. Una altra de les coses que vam fer, tal com us explicava, ens trobàvem que aquesta xarxa, aquesta infraestructura posada sobre el territori era com un mapa de carreteres però per anar a peu, però ens trobàvem que la gent estava molt acostumada a tenir un itinerari marcat en què els digués comença aquí, s'acaba aquí, etc. Llavors vam crear a cada una de les comarques unes propostes d'itineraris que passen per sobre la xarxa amb un díptic que la descriu i que hi ha un petit mapa d'aquest itinerari que poden fer.
i els tenim tant en paper a les oficines de turisme com en el nostre web i en el web, evidentment, de cada una de les comarques. Llavors, tal com us deia abans, ens hem trobat que els municipis han començat a tenir interès. Aquí veieu un altre exemple, l'itinerari megalític de Capmany, en el que fan rutes circulars al voltant del seu municipi. I en aquest sentit nosaltres els ajudem a desenvolupar tota la senyalització i a fer un díptic, diguéssim, que estigui a la línia de tots els altres. I els continuem nosaltres també promocionant a la web, tot i que, tal com us he dit, el manteniment és responsabilitat de cada ajuntament. Una altra de les coses, tal com també us he dit, nosaltres som, diguéssim, l'aposta que fa en senderisme a cada una de les comarques, dintre del seu pla d'actuacions, però sí que el que fem és que si hi ha altres iniciatives a nivell de senderisme que s'estan portant a terme, doncs els intentem integrar. Aquest és un cas, per exemple, a l'Empordà, s'ha ajuntat el Baix i l'Alt Empordà per crear un fulletó que fa propostes de rutes al voltant dels camins de ronda. Doncs, evidentment, totes aquestes propostes de ruta també es poden trobar com a itineraris en el web d'itinerari, és a dir, intentem integrar totes aquelles propostes d'itineraris perquè, com que amb els 2.500 quilòmetres s'intenta que aquests siguin els camins que la gent usi per anar a peu, doncs sempre passaran per al damunt de la xarxa de senders. Aquesta és la nostra web, el que us convido a entrar i a xafardejar una mica per conèixer millor. I tenim una eina també que és interessant i que la vam crear per a aquella gent que no vol un itinerari marcat i que s'ho vol crear de la seva manera. Doncs hi ha una eina que nosaltres, aquí en aquest apartat on diu Crea la teva ruta, és una mena de via Michelin on tu decideixes on començar i on acabar, i ella et calcula el temps que hi estarà la ruta, et calcula els quilòmetres que té, els desnivells, etc. I et pots baixar fins i tot el GPX, o sigui, un track, i te'l pots posar en el GPS per anar seguint la ruta. Avui en dia que tots fem servir aquests aparells electrònics, doncs això també funciona molt bé. Estem a xarxes socials promocionant-nos, al Facebook, a Flickr, al YouTube i a Instagram. I aquest any hem llançat una aplicació per mòbils en la que tots aquests itineraris que us comentava els podeu consultar a través del mòbil. I també hi ha una visió de la xarxa, però evidentment amb una pantalla de mòbil la visió de la xarxa és molt més complicada, però sí que aquestes aplicacions per mòbil, aquests itineraris a l'aplicació per mòbil són amb molta més usabilitat. Per donar a conèixer aquesta aplicació per mòbil, tenim aquests adhesius en el que hi ha un QR per baixar-se-la, i això ho hem fet arribar a tots els establiments turístics de totes les 3 comarques, ho hem posat a totes les cartelleres i ho hem demanat que també ho posin a les oficines de turisme, de manera que encara que estigui tancat sempre sigui possible poder-se baixar l'aplicació i sigui una eina, diguéssim, per poder caminar a la comarca sense necessitat gairebé de passar per l'oficina de turisme, si està tancada, etc. Aquests són alguns exemples de la visió que tens amb l'aplicació. I us volia parlar també una mica de l'impacte econòmic que està tinguent tot això, perquè nosaltres, tal com us he dit, vam començar a treballar en aquest projecte l'any 2004, la xarxa va estar sobre el territori perfectament posada a l'any 2009, però aquesta època va ser quan va començar, diguéssim, el declivi econòmic en la majoria de comarques i en les nostres igualment. Llavors ens trobàvem que vèiem que aquesta era una aposta molt important, però que d'alguna manera havíem de ser capaços de quantificar que el que estàvem fent tenia alguna repercussió a nivell econòmic. L'any 2012 vam encarregar una empresa externa que ens pogués fer un estudi de l'impacte que estàvem tinguent. I ells ens van calcular l'impacte que estava tinguent la xarxa de senders a nivell de tots els usos, és a dir, de senderisme, de bicicleta, de tot allò que s'hi podia fer com a activitats físiques. Ells ens van crear aquesta metodologia
la podem adaptar i que la podem actualitzar cada any, però nosaltres l'any 2013 només ho vam fer purament dels productes de senderisme, una mica una visió estratègica nostra, perquè en realitat volem fer una aposta per nous usos, però vam voler fer un pas enrere per dir, vale, només en senderisme què és el que estem aportant i què és el que s'està creant. Sobretot és molt important pensar que com que el que volem quantificar és com hem intercedit a la desestacionalització, aquest estudi d'impacte econòmic el fem només d'aquests productes que estan en el mercat i que s'estan prenent a través de turoperador o d'agència de viatge. No tenim acabat l'estudi de 2014, després us donaré algunes dades del que comencem a tenir, perquè encara no tenim tots els números, però sí que us puc fer una explicació durant el 2013 quins van ser els resultats de l'estudi. Es van identificar 91 productes comercialitzats per 37 operadors, i vam incrementar de països. Nosaltres vèiem que treballàvem amb França, amb Alemanya, amb el Regne Unit, amb Holanda i amb Bèlgica, i el 2013 vam començar a detectar paquets a Noruega, Suècia i als Estats Units. Aquí veieu que dels 91 productes de senderisme que vam estudiar, l'import estimat a partir dels preus d'aquests paquets turístics que vam analitzar eren una facturació d'uns 2.620.000 euros aproximadament. Llavors tenim un import estimat en despesa d'alimentació, que aquest el calculem a partir de si els paquets que nosaltres analitzem tenen mitja pensió, pensió completa, etc. En aquest cas hi havia com un 9,59% de tot el volum que eren diners, diguéssim, que la gent havia de gastar-se perquè no estava inclòs dintre dels paquets turístics. I després, segons uns estudis que tenim anteriors, es calcula que un turista, quan sol estar en un territori, gasta un 15% aproximadament del pressupost del viatge en comerç i compres. I aquí ens traiem aquest import també, i al final ens surt un import estimat total de 3 milions, gairebé 300.000 euros per l'any 2013. Comparàvem una mica amb els primers estudis que teníem. L'any 2008, quan vam començar a posar la xarxa sobre el territori, hi havia 36 productes. Es va passar a 63 a finals de 2012, i a final de 2013 s'havien identificat 91. Però ara, el 2014, us puc dir que n'hem identificat ja 138. El creixement és molt gran, cada vegada més. L'any passat estàvem parlant d'uns 37 operadors en senderisme que teníem localitzats, i aquest any passem a 65 també. Hi ha un creixement molt gran, tant en operadors internacionals com en petites empreses de nivell català i espanyol que estan començant a crear producte en senderisme, producte molt especialitzat a agències d'aquí dels nostres propis territoris. Aquest, tal com us deia, és un estudi per poder calcular quina és la desestacionalització que estem tinguent a través dels operadors, però fem altres estimacions per saber una mica quanta gent pot estar utilitzant la xarxa. Nosaltres, tal com us he dit, venem amb els mapes de l'Alpina. Ells tenen un estudi que diu que per cada mapa venut hi ha 25 persones que caminen sobre el territori. És un estudi una mica... Diem que per nosaltres ens serveix com a indicador. Si aquest any han vengut 2.750 mapes, això significa que com a mínim han caminat. Evidentment, d'aquestes comarques hi ha molts més mapes a la venda, per tant això és pensant en el mapa d'itinerània. I són unes 68.750 persones. Us faig un parell de dades més perquè ja se m'ha acabat el temps. Increments de visites a la web anuals. Evidentment, cada vegada no creixem tant perquè ja hi ha molta gent que va repetint i diguéssim ja ens coneix, però hem tingut encara aquest any un creixement del 13%. Hem tingut 54.000 visites en l'apartat d'itineraris. Penseu que això estic parlant només en català.
i tenim un Facebook en els que hi ha uns 1.000 seguidors més o menys, però nosaltres cada setmana els hi pengem propostes i almenys 270-300 es miren la proposta, diguéssim, i se la baixen. I l'aplicació mòbil que vam posar en marxa la Setmana Santa ha tingut 2.600 baixades durant aquest 2014. I res més, ja se m'ha acabat el temps.